quan ve non, doncs ens posem a jugar amb ells. Després, bueno, ve non, tornem a jugar i així és la tarda. Ajudem les monitores a jugar amb els nens petits i a vigilar que no facin coses malament o... Si és la primera vegada i m'hi vaig apuntar perquè així es fa mal algú a l'estiu i ens ho passem bé. L'Alba és una de les 11 joves d'aquí Santa Pau que col·labora amb les brigades joves que coordina el Consell Comarcal. En total hi participen 115 joves a tota la comarca. La Llar d'Infants és un dels serveis de Santa Pau que acull joves voluntaris d'estiu. Des de principis de mes, tres noies ajuden les professores de la guarderia amb les diferents tasques d'atenció als més petits. El que fa les brigades, molt contents. Cada any hi ha un número important de nens que repartim en diferents tasques municipals, com pot ser doncs, a la llar d'infants, pot ser el casal d'estiu que fem a la piscina de Can Xel, pot ser fent tasques d'ajuntament, tasques de brigada de manteniment. Sant Jaume de Llierca també participa des de fa dos anys de les brigades de voluntaris d'estiu. Alguns dels joves col·laboren fent tasques de suport a la llar d'infants, mentre que la resta ajuda la brigada en el manteniment i la conservació del municipi. Nosaltres creiem que és molt interessant aquest treball d'integració dels joves entre ells i sobretot d'implicació amb el municipi. També és el segon any que es fa, tenim un grup de 11 persones fent brigades, en tenim una part fent la feina que correspondria a la brigada municipal i una altra part més petita fent suport a la llar d'infants. L'any 2006 el Consell Comarcal va posar en marxa, d'acord amb els ajuntaments, el projecte de brigades de voluntaris d'estiu. L'objectiu era crear una oferta en època de vacances destinada als joves de 14 a 15 anys, massa grans per anar a un casal però sense l'edat suficient per incorporar-se al mercat laboral. I l'acceptació inicial ha augmentat amb cada edició. La valoració és més que positiva, començant per la manada, perquè cada any van augmentant el nombre de participants i ells mateixos ho diuen, no? Que l'impàs a l'estiu són dos mesos que queden una mica penjats i tot el dia sense fer res, doncs és molt, són moltes hores. Els ajuntaments ho volen també molt positivament, perquè arrel d'això es creen grups de joves que volen participar després o volen tenir una continuïtat a l'hivern per fer coses pel municipi. Fan tasques al poble doncs, de que valoren més doncs, el material urbà del nostre poble i els entorns que ells fan servir. No? Jo amb això sempre és una cosa que he cregut molt i veig que a nivell de comarca doncs, cada cop hi tenim més gent que s'inscriu a les brigades. 8 municipis participen del projecte de brigades de joves voluntaris d'estiu. En aquesta 8a edició hi ha 115 participants que una vegada acabi l'estiu faran una sortida com a compensació per la feina que han portat a terme aquests dies.